Bon dia a tothom, benvinguts a l'informatiu del Citilab. Les nois i les nois de Cornellà de Llobregat participen aquest matí al Casal Tecnològic del Citilab. Ara connectem amb l'equip exterior. Bon dia, Gerard. Gerard, com estàs? Què tens? I què estàs fent? No. Esa es la mía, es de mi compañero Noemi y es de Poli. Muchas gracias al equipo por la conexión en directa. Adiós.